Hola, estem ací en el setè vídeo del nostre taller d'escriptura creativa. A veure, ara anem a parlar sobre els gèneres literaris. Sobre els gèneres literaris hi ha tot un món, però bé, l'important és que coneguem els que serien els bàsics, no? Els que diferenciarien unes obres d'altres de manera més bàsica. Hem de saber que es poden diferenciar o dividir els gèneres depenent del contingut de la història o bé depenent de l'estructura. Depenent de l'estructura, per exemple, seria la poesia. Està clar que la poesia és diferent de la narrativa, no? Seria un gènere, el gènere poètic. Dins de la poesia pot haver poesia de terror, poesia d'amor, poesia de coneixement interior. Hi hauria tot un munt de gèneres i de combinacions de gènere, però poquet a poquet. Els més bàsics i que tot el món coneguem, he fet així un xicotet llistat per a no perdre'm, i vos dic, quan escrivim per a xiquets, el gènere seria l'infantil, els contes infantils, que tot el món coneguem, és un gènere. Què més? Quan parlem bàsicament d'amor, el romanç. Està clar? No hi ha res més que explicar. Quan el nostre públic és el juvenil, és la literatura juvenil. Està clar que tot el món pot llegir de tot. Hi ha novel·la infantil, un bon conte infantil, el pot gaudir una persona, un xicotet, una persona molt adulta, inclús una persona vella. Per què no? Si l'obra és bona, la pot gaudir tot el món. Això no vol dir que limitem al nostre públic, però sí que és de veres que hi ha certes característiques que amoldarem al públic objectiu que tinga la nostra obra. Si és per a xiquets no anem a gastar un llenguatge molt tècnic o molt rimbombant perquè la criatura es perdrà. I en literatura juvenil anem a intentar tractar temes que puguin interessar a una persona més jove. No anem a fer tot un simpòsium sobre l'envelliment. Qui diu això diu, no sé, l'economia de la bolsa del no sé què, perquè això no n'hi ha Cristo que s'ho tragui. Hem d'intentar adaptar la nostra història al públic que va tindre, i d'ahí que sorgeixen els gèneres literaris. El següent seria la novel·la històrica. Quan no és la història no té lloc en un temps actual, sinó que hem de conèixer les costums d'una època, la diferència de govern o la manera de viure, de vestir d'una altra època. És una novel·la històrica i requerirà molta més documentació. Una cosa històrica requereix sempre moltíssima més feina darrere que una obra fantàstica. Bueno, una obra fantàstica requereix de tindre, com us comentava, un world building molt ben estructurat i molt ben detallat i accessible per a consultar-lo. O sigui, això ja ho hem parlat de la planificació. És molt important ser sempre coherents, i un world building fantàstic ben fet du moltíssima feina. Si bé, com ens els estem inventant i tenim totes les llicències a la nostra mà, és inventar-lo i plasmar-lo, però la documentació que requereix una cosa històrica sempre és major, perquè si volem ser veraços amb el que ha passat en aquest moment històric, hem de documentar-nos, hem d'anotar tot per a no fer coses anacròniques, com per exemple dir i es va mirar el rellotge i va veure que arribava tard, doncs és que potser no n'hi havia rellotge. O va encendre la llum perquè allí n'hi havia molta fosca, doncs és que no n'hi havia llum elèctrica. O va cridar per telèfon i el telèfon encara no s'havia inventat. Bé, doncs n'hi ha que anar amb molt de compte. Tenim, en quant a la novel·la en la que ocorreixen assassinats o misteris, tenim la novel·la enigmàtica thriller, no? Que seria la que tots coneguem, en la que la diferència bàsica no n'hi ha que confondre-la en la novel·la policíaca, perquè la novel·la policíaca igual ja sabem qui és l'assassí, però la història està en que el policia no el troba, que sap com ocultar-se, n'hi ha tota una trama entre els conflictes que ocorreixen entre l'assassí i el policia, mentre que la novel·la thriller o enigmàtica, que és la de la icònica Agatha Christie, tot el suspens i tota la tensió està en saber qui ha sigut l'assassí, cosa que no resoldrem fins al final. També està la novel·la de terror o el gènere del terror, el
misteri, el suspense, n'hi ha infinitat. També, per exemple, està el conte. Molt de cuidar, perquè en seguida, quan diguem conte, pensem en algo molt infantil, molt bàsic. El conte pot ser un gènere. A més, vos convide a que siga el vostre gènere per a començar i el gènere estrella. El conte és una ferramenta magnífica per a començar a redactar, perquè hem de planificar una història que serà curteta, que no ens requerirà un esforç tan titànic com el que és escriure una novel·la, que de veres que és molt més gran del que ens imaginem, i farà el nostre bon sabor de boca d'haver acabat una història, poder-la mostrar i poder haver experimentat la creació de personatges, el world building, els girs de trama, tot però condensat. El conte, que pot ser realista, de romanç, de terror, el conte pot ser qualsevol dels altres gèneres, però d'una altra manera més com que la trama va molt més ràpid. Tots els successos passen molt més ràpid. I és un gènere fantàstic per a començar a redactar. En definitiva, està bé que coneguem les peculiaritats de cada gènere, és molt interessant que intentem llegir un poquet de cada un dels gèneres per a que sapiguem la manera d'expressar-se dins de cada un d'ells. I per a que coneguem autors de tot tipus, per a que coneguem maneres d'expressar-se, tot això va a fer que el nostre cervell s'enriquisca el nostre vocabulari i que agarrem recursos d'ací i d'allà, perquè, com ja haureu pogut intuir i ja vos he esbossat abans, la majoria de les vegades el que consumim en televisió, en novel·les i tal, són hibridacions de gèneres o mescles de gèneres. La comèdia romàntica està mesclant el romanç en comèdia. Després tenim, per exemple, la comèdia romàntica històrica. Serien, per exemple, les novel·les de Jane Austen, per exemple. Tindríem també en El Senyor de los Anillos, tenim fantasia, tenim romanç, tenim una falsa novel·la històrica perquè s'ha inventat un món que no existeix però que pareix que existisca i que tinga tota una història documentada. Per tant, hi ha hibridacions que tenen un èxit tremendo, perquè tenen tot el bo que té cada un dels gèneres i sabem conjugar-los de manera fantàstica, pot ser un èxit fabulós. També hi ha combinacions de gènere horribles, desastroses, fatal. N'hi ha qui s'aventura a hibridar un western, no? Una novel·la de vaqueros de tota la vida, amb algo futurista i pot ser espectacular. Ara no recordo el nom Ara hi ha una sèrie que es diu així, que està basada en una pel·lícula dels 70, però a vegades n'hi ha coses que es poden escapar un poquet de la mà, perquè hem de controlar molt bé massa coses per a poder-ho fer. Però bé, això, la literatura no té ninguna norma estricta, cada un pot fer el que li doni la gana sempre i quan tinga un bon resultat. I si treballem bé les coses, ens documentem, ho tenim tot amarrat, som coherents i damunt fem algo que no avorrix, sinó que té un dinamisme, estic convençuda de que podem crear coses meravelloses. I bé, fins ací el nostre 7è vídeo ja acabat. Ja quasi estem acabant el curs. En el pròxim vídeo, el número 8è, parlarem del to de la novel·la. D'acord? El ritme, el llenguatge i la veu del narrador. Mira les meves notes per a recordar. Moltes gràcies per haver-me sentit una volta més i ens vegem en el pròxim. Adeu!